Lo, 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 lo. I puta Espanya, l'Europa vol entrar a playoffs. A quest dissabte i tots ho celebrarem veniu Can Dragó. Dintre Twitter va aparèixer una llegenda, un usuari de nom Gracien. Era bon però era tot un gafe, l'equip perdia quan entrava Can Dragó. I aquest dissabte em va guanyar i l'Europa s'ha de classificar. Per això, Gracien, no entraràs aquest cap de setmana. A Can Dragó no hi aniràs, Gracien, que